Bé, aturar la contaminació és important per moltes raons, algunes molt òbvies. La primera és que respirar aire brut no pot ser bo per ningú. Des d'aquest punt de vista, tradicionalment sabíem que els malalts grans amb malalties respiratòries cròniques es veien molt afectats per la contaminació. De fet, durant el confinament del Covid, com la contaminació ha baixat, aquests malalts han estat sorprenentment bé. Esperaven que tinguessin molts problemes, alguns malauradament els han tingut, però no tots. El canvi, però, és no mirant a la gent gran, sinó mirant als nens. Els nens estan creixent, s'estan desenvolupant i respirar aire contaminat fa que aquest creixement i desenvolupament no sols pulmonar, sinó també cardiovascular o neuronal estigui alterat, no sigui a l'adequat. Per tant, lluitar contra la contaminació és un element absolutament imprescindible. El virus està aquí i hem de continuar sent extraordinàriament curosos per lo que fa referència a la pandèmia. Baixar la contaminació sempre és bo, com pandèmia i sin pandèmia. Per tant, hem de lluitar perquè el dia que puguem, quan abans millor, l'aire de la ciutat sigui el millor possible.